el curso de la clase inversa de lengua catalana y literatura per ESO y bachillerato. Avui farem morfologia, nivell mitjà, tercera part. Anem a parlar de les formes impersonals del verb i de les perífrasis verbals. Bé, les formes impersonals del verb són aquells temps que no es poden conjugar en les sis persones. Jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, ells. Per això es diuen impersonals. En realitat, el formen una paraula o dues paraules. Ja sabem que són l'infinitiu, el gerundi i el participi. L'infinitiu equival al nom del verb. De fet, és molt fàcil substantivar-lo posant-li un article davant. El gerundi equival a un adverbi del verb. Normalment és un adverbi de manera o de temps. I el participi equival a l'adjectiu del verb. Fins i tot és fàcil fer-lo servir d'adjectiu en moltes frases perquè té les quatre formes: masculí singular, femení singular, masculí plural i femení plural. Les terminacions pròpies d'infinitiu ja sabem que són ar a la primera conjugació, cantar, estudiar, ballar, er i re a la segona conjugació, entendre, córrer, etc. I ir a la tercera conjugació, sortir, etc. Poden ser, els infinitius poden ser nuclis d'una subordinada. Per exemple, anar a entrar a casa és una subordinada temporal i no té verb conjugat. El nucli és el verb entrar en infinitiu. També formen part dels temps compostos de totes les conjugacions, en el cas del passat perifràstic. Vaig anar, vaig entrar, vaig estudiar. I de les perífrasis verbals que les veurem tot seguit. Els infinitius tenen usos incorrectes. Per exemple, un infinitiu no acaba amb guer, com poguer, és poder. Un infinitiu no es pot posar en lloc d'un verb que hauria d'estar conjugat. Recordar que heu d'anar a comprar pa. Recordeu que heu d'anar a comprar pa. No es pot fer la construcció A més infinitiu a l'estil de a destacar que, sinó destacarem que... No es pot utilitzar, sobretot com a imperatiu, aquests rètols que hi ha a moltes botigues i llocs d'empènyer la porta, tancar la porta, és empenyeu o tanqueu. S'ha de conjugar. Tampoc és correcta la construcció de més infinitiu amb un valor condicional. De no pujar aviat arribareu tard. Si no pugeu aviat, arribareu tard. I s'utilitza en l'article només quan s'ha substantivat. Que el llegir no ens faci perdre l'escriure, per exemple. Però quan no, com la majoria de vegades, no cal posar-lo. Fumar és perjudicial per la salut. No, el fumar és perjudicial per la salut. Pel que fa al gerundi, que hem dit ja que equival a un adverbi, les terminacions són ant, ent, int, cadascuna de les conjugacions. També pot formar una subordinada, i ser nucli de subordinada. En sortint del teatre em vaig trobar no sé qui. Aquí seria una subordinada de temps, també. I també forma part de les perífrasis que veurem després. És incorrecte el gerundi amb gent, com poguer, no sapiguent o tot això, dir podent i sabent. També és incorrecte l'ús del gerundi de posterioritat. Un gerundi implica una acció que s'ha fet o poc abans d'una altra acció o durant, simultàniament, a una altra acció, no després. La frase va caure trencant-se la cama acte seguit és una frase incorrecta, perquè trencar-se la cama sempre és posterior a caure, no és simultani. Per tant, per saber si estan mal fets, canviem el gerundi de lloc i veurem que no va bé. Trencant-se la cama va caure. Fixeu-vos que la frase no és correcta, per tant, aquest gerundi és incorrecte. Gerundi copulatiu. També és incorrecte. L'oli de sempre, hem fet una comanda de l'oli de sempre, sent la base de... Siendo la base de... No. Que és la base de l'economia de la comarca. El gerundi especificatiu també és incorrecte. La llei regulant l'impost, no, la llei reguladora de l'impost. I les expressions tot i, bo i, més gerundi, són correctes sempre que no siguin d'anterioritat. Tot havent dinat hem tornat a casa és incorrecte. Després d'haver dinat hem tornat a casa. També en valor concessiu és incorrecte. Tot i sent bons jugadors van perdre. Encara que eren bons jugadors, van perdre. Per últim, el participi equival a l'adjectiu. Ja sabem que les terminacions regulars són at, ut, it, però que el participi té moltes terminacions irregulars.
És entès, respost també se té, molt, per exemple, amb LT, tenen moltes terminacions irregulars que s'han de conèixer i s'haurien de memoritzar. També formen part de subordinades i de perífrasis verbals que ara veurem. Concorda normalment, no és un ús incorrecte, sinó molt correcte i molt propi del català, que el participi concordi amb el complement directe quan aquest complement directe sigui un pronom determinat en la, els les o indeterminat en i que el complement directe estigui present a la frase. L'he portada al mecànic, la moto, present o sobreentès, clar. L'he portada, fixeu-vos que aquest participi està en femení singular, perquè concorda amb la moto i perquè la moto l'hem repetida amb aquest pronom de complement directe, l'he portada. També pot fer-ho amb el subjecte quan aquest subjecte està substituït pel pronom en. N'ha arribada una, de furgoneta. La furgoneta és la que ha arribat, és el subjecte, està repetida amb el pronom en, i per tant aquest participi pot concordar-hi. I seria incorrecte fer-ho amb els complements del nom. Per exemple, ja n'he corregida la major part de la prova, a més que ja sona malament, que no se'ns acudiria fer-ho, aquest pronom en està substituint a un complement directe, a un complement del nom, no a un nom. Per tant, aquest participi no es pot posar en concordància, hauria de ser ja n'he corregit la major part de la prova.